Anem a fer, com cada any, el pregó de la Festa Major, però abans de començar deixeu-me demanar-vos un aplaudiment per aquesta gent del Bloc Quilombo, que no sé si ens sentiran, que ens han fet una cercavila i un espectacle fenomenals. Ah, ara els veig, que estaven allà, que no els veia, ei, bon vespre. A veure, ara fa un any ens trobàvem aquí fent el pregó, estàvem en plena campanya electoral i des de llavors ha passat doncs, tot un any de coses. Ja sabeu que cada any intento explicar-vos alguna cosa i després de seguida donaré la paraula als protagonistes d'avui, que són el casal de la gent gran. Deia que fa un any, en plena campanya, vam fer la Festa Major i des de llavors han passat moltes coses. La meva neboda riu. Nosaltres, com a projecte de Vilablareix, doncs vam tenir la sort que tots ens féssiu confiança i tornem a estar aquí 4 anys més intentant fer feina, i des de llavors doncs, ja n'hem engegat algunes de coses. Hem engegat el projecte de l'anglès al nostre poble, que vam dir que faríem i que hem començat i que encara falten per posar en marxa algunes de les coses que vam dir que faríem, que seran segurament més novedoses i que portaran a que tota la nostra veïnada acabi dominant, com és el nostre objectiu, l'anglès, però també tota la nostra gent gran que fa els cursos a Can Groat, que tenim doncs, pràcticament un centenar d'inscrits. Hem fet també alguna de les coses que vam dir que començaríem a fer, com el carrer, que per desgràcia avui fa 3 mesos que va començar i per culpa de la pluja i d'alguns inconvenients que hem tingut encara no estan, però que en 15 dies tindrem acabat i que ha ocasionat algunes molèsties als veïns, evidentment, però sempre que fas obres això passa i en pocs dies el tindrem acabat i veurem doncs, com volem nosaltres que siguin els carrers del nostre poble en un futur no massa llunyà. També tenim a punt d'acabar ja, si no va bé, la setmana que ve vindran instal·lar l'Skate Park i per tant anem posant en marxa algunes de les coses que vam dir que faríem i que de mica en mica anem veient posades a to per tots vosaltres. Al país també han passat moltes coses, poc després de les municipals vam tenir unes eleccions que van conformar una majoria independentista per primera vegada al Parlament de Catalunya i que va costar molt, però hem aconseguit formar un govern que té l'objectiu de portar-nos d'aquí ara ja més 14 mesos a constituir la República Catalana. Per tant, durant tot aquest any han passat moltes coses, totes bones, alguna no tan bona, i com sempre els protagonistes d'avui són els que faran el pregó. Farà el pregó el casal de la gent gran. Farà el pregó del casal de la gent gran perquè aquest any fa 25 anys que es va constituir. I com sempre a nosaltres ens agrada que el poble reti homenatge a tota aquella gent que fa coses per diferents sectors de població, de sexe, d'edat i en aquest cas per la gent gran. Cal tenir un record per als que van començar, en Miquel Romagós i en Met de Can Verí, en Met Carreres. Va continuar la feina l'Emili Hidalgo, que el tenim aquí. Alguns dels que van començar, la major part ja no hi són, ja ens han deixat. Queda l'Enric Ventura, d'aquella primera junta, que ja no està en condicions de venir i que està a casa seva. Deia que l'Emili va continuar la feina que havien engegat els altres, primer en un local que hi havia aquí sota, on ara hi ha serveis tècnics, després a Can Verí i ara a l'última etapa de Can Verí i en aquesta del nou casal, la junta encapçalada per l'Enric Guillaumes i tota aquesta colla de gent que aquí ha revolucionat el casal de la gent gran del nostre poble. I ens ha semblat que 25 anys després de constituir el casal de la gent gran era de rebut que poguessin rebre els homenatges ells fent el pregó de la Festa Major. Per tant, ja li dono el micro a l'Enric, que diu que no està gaire nerviós, no patiu, que ho farà molt bé. I després del pregó del casal de la gent gran, farem com sempre un pica-pica que ja comencen a preparar alguns dels que sempre estan per la feina i que segur que trobareu molt bo. Bona festa i salut! Home, sempre és una mica difícil parlar al darrere d'una persona que s'ha tan contenit. Però va, ja farem el que podrem, eh? Il·lustre senyor alcalde, regidores, regidors, veïns de Vilablareix. És una satisfacció i un gran honor celebrar el 25è aniversari del casal de la gent gran com a pregoner del nostre poble i des d'aquí volem agrair a l'Ajuntament haver-nos escollit per fer el pregó de la Festa Major.
A l'any 1991, un grup de jubilats va crear l'associació Llar de Jubilats de Vilablareix. Es va legitimar amb uns estatuts. La primera junta estava integrada com en Miguel Romagós, com a president, en Jaume Carreras, com a tresorer, i l'Enric Pintura, que era el secretari. Als seus inicis se l'utilitzava el local que avui ocupa els serveis tècnics de l'Ajuntament per venir a jugar cartes. Era a l'antic estable de Can Nou. Aquesta junta ja va començar a organitzar excursions i viatges, que tant agrada als nostres jubilats. A l'any 2001 van haver-hi noves eleccions i va prendre el relleu a la Vila Hidalgo, que el tenim aquí present. Actualment disposem d'un magnífic local que permet fer fort la imaginació per treure el màxim rendiment d'aquests espais tan bonics i que ens permet fer moltes més coses. Voldríem aprofitar aquesta oportunitat per agrair a totes les persones que han format part de les diferents juntes directives i col·laboradors que sense ells és impossible realitzar tantes i tantes activitats. També agrair al nostre alcalde, senyor Mascort, i a tot el personal de l'Ajuntament el bon tracte i suport que es donen. Moltes gràcies. Tenim una junta i un equip de voluntaris que està disposat a tirar-lo endavant, posant-hi ganes i empenta. El primer que varen fer va ser canviar el nom. De Llar de Jubilats de Vilablareix va passar a dir-se Casal de la Gent Gran. L'objectiu del canvi era donar cabuda a més gent del nostre poble, encara que no estiguessin jubilats. Seguint amb el mateix pensament dels nostres predecessors, que el fundaren ara fa 25 anys, volíem que fos un lloc de trobada de tota la gent gran del nostre poble, que oferís uns serveis actualitzats en el temps que vivim i poder aprofitar les oportunitats que es donen siguent un grup. No podem quedar-nos encarcarats o asseguts tot el dia en un sofà. Hem de moure's, distreure's i fer activitats. Actualment oferim moltes activitats diferents. Vols jugar a cartes o al canari, a botifarra, vine al casal. Vols cosir, fer mitja o ganxer, vine al casal. T'agrada cantar en grup, vine al casal i forma part de la coral. Vols aprendre a pintar, informàtica, ball en línia, vine al casal. Balls, berenars, carnavals, Revetlla de Sant Joan, calçotades, sardinada, etc. Vine al casal. Fem esport, fem salut. Per això juguem a la petanca i sortim a caminar. També fem sortides en bicicleta. Des del primer any continuem celebrant el Dia del Soci. Solem fer una visita guiada, sempre molt interessant. I a continuació, un bon dinar al restaurant. Des del casal fem sortides properes i llunyanes, excursions d'un dia o per tota la setmana, per tal que el soci pugui triar la que més li convé. El nostre desig és que el casal sigui de tota la gent gran del nostre poble i que tota la gent gran que vulgui pugui ser-ne soci per guardar-ne i relacionar-se. Tenim socis de pobles veïns que els agrada participar de les nostres festes, que se senten a gust entre nosaltres i que nosaltres també ens sentim a gust amb ells. Molts tenen familiars o amics que viuen a Vilablareix. És excusa perfecta per trobar-se, mantenir la relació i passar una bona estona. Les àvies i els avis, també amb molt de plaer, ajuden els nostres fills i filles fent cura dels nostres nets, sobretot en èpoques de vacances. Som grans, però actius. Volem fer saber que per venir al casal no cal ser soci, tothom és benvingut. Es pot venir a fer la partideta, un cafè, la copeta, això sí, pagant, que som catalans, Però tornem a la festa major, que per això estem aquí. El casal col·labora a les activitats de la festa major, atén el servei del bar del pavelló i fa una botifarrada per volar el dia 14, el dissabte. Potser molts us pregunteu per què celebrem la festa major el tercer diumenge de maig, per Sant Isidre. Normalment les festes majors coincideixen amb el patró del poble,
que com tothom sap és Sant Pere i el copatró Sant Roc. La fulla costa. Ens hauríem de remuntar a l'any 1814, sota el regnat de Ferran VII, que va ordenar que tots els pobles que la seva activitat principal fos l'agricultura celebressin la seva festa major el dia del patró dels agricultors, és a dir, per Sant Isidre, que s'escau el dia 15 de maig. Per això dic, ja estem a punt de festa, nostra festa la major, sols un cop a l'any es celebra i avui toca el pregó. Amb aquest pregó s'inicia oficialment la nostra festa major. Gent gran que viu als ets, homes, dones, grans i petits, celebrem la festa en joia. Anem i participem-hi tots els actes programats. Ballem, saltem, mengem i bevem. Això sí, ensenyem, no hi falteu, nosaltres hi serem. Molt bona festa major! Visca Vilablareix i visca Catalunya!